com l'home aquell que fou decapitat per l'extracció de mides d'una cambra. Ens volen escindits, moneda vil, material comptable i també vot fet ritual. Ens volen allaçats, feliços en l'amor, tristos en penes, sols terrenals i sobretot tranquils i manejables a la gran doctrina. Soc l'home aquell, però una mica més puta, perquè ja he après a bellugar el mirall i sé com veure'm tot i sóc capaç d'espavilar-me entre l'espai minúscul que em coincideixen. El repte vital a què ens hem d'abocar, fer de les trampes l'arma perfecta per contraatacar, fer del seu tret el nostre bumerang de Roc Casara.